Hola, molt bon dia des de Docents Confinats. Avui és dissabte 21 de març i coincidint amb l'arribada de la primavera, avui també celebrem el Dia Internacional de la Poesia. Per això, les nostres propostes d'avui aniran dirigides a aquest tema. En primer lloc, us proposem que escriviu una poesia, però per escriure'n, primer n'hem de llegir. Més tard, l'Eva us farà recomanacions de lloc on en podreu llegir moltes i de molts tipus diferents. Centrem-nos ara en com escriure'l. Primer de tot haurem de pensar un tema. Un cop tinguem el tema pensat, haurem de fer una pluja d'idees de paraules que ens vinguin al cap quan pensem en aquest tema. Si pensem, per exemple, en la nostra família, podem pensar adjectius relacionats amb la família. Per exemple, generosa, agradable, estimada. Tot això ens ajudarà després a escriure els versos. Recordeu que els versos són cada una de les frases que composen un poema. I finalment, el conjunt de versos formen estrofes. Podeu fer versos de 3 o 4 estrofes. D'estructures de poemes n'hi ha de molts i molts tipus, però al principi, per començar, ens serveix qualsevol format. Jo us recomano que escriviu avui, és només una recomanació, sobre un hashtag que està circulant per tot el món i que és molt important en aquests dies, que és Jo em quedo a casa. Gràcies, Lídia, per aquesta explicació tan fantàstica i didàctica. Mireu, he trobat un blog que us encantarà perquè està farcit de poemes, farcit de poetes, per temes, és fantàstic. Mireu, es diu Bibliopoemes, deixeu-m'ho mirar bé, ara us ho deixaré, us deixaré l'enllaç en el YouTube, i es diu bibliopoemes.blogspot.com i veureu que és una pàgina fantàstica que us servirà d'inspiració per fer poemes fantàstics. Tal com ens ha dit la Lídia, seria fantàstic que un cop tingueu fet el poema i féssiu una fotografia i el pengéssiu a les xarxes. Llavors, el hashtag, l'etiqueta Jo em quedo a casa, i un altre hashtag que és Dia Mundial de la Poesia. I no us oblideu del de Mestres Confinats. Molt bé, moltes gràcies, que passeu un feliç cap de setmana.